És un projecte que jo crec que ens aniria molt bé a tots els que estem aquí, més que res perquè és un lloc de molt de pas de cotxes, però de vianants no. Llavors, ens hem trobat que molts locals, si us fixeu, han tancat, però per la falta d'ambientill o de gent, de tothom va cap al centre, però clar, aquí és un lloc com molt de pas, d'anar a tornar de Sabadell, Terrassa, creuar Rubí. Sí, clar, si aquest projecte es pogués fer, seria un avantatge tremendo, perquè clar, més gent ens veuria, podríem obrir, de fet jo no obro en horari botiga perquè és absurd, perquè no passa gent. Clar, si això s'obrís, és que molta gent vindria cap aquí, el que tu dius, hi hauria més varietat, no? Pues potser s'obririen, el que tu dius, més perruqueries, més centres de cafeteries, de tot. Perquè és que ara mateix són comptats, els que hi han aquí, són comptats. Jo perquè estic molt a prop de comerços així grans, no? De com Lidl, el centre comercial, al final estàs a un tiro de piedra, no?, que es diu. Però petit comerç, petites botigues, comerç de proximitat, per aquí no hi trobes. Llavors, a veure si s'anima aquest projecte i es pot animar més a que vingui la gent a obrir negocis per aquí.